L'Atlètic ha guanyat 4-2 l'Atlético San Sebastián, en partit corresponent a la sisena jornada de Lliga a la Divisió d'Honor Masculina d'Hockey, i es manté a la part alta de la classificació. Els de Can Sales són tercers amb 10 punts. Al quart d'hora de joc, els de Roger Pallarols havien encarrilat el partit. En el minut 11, un error defensiu del conjunt basc l'ha aprofitat Don Prince per cedir la bola a Iñaki Freixa, que d'un fort xut ha fet el primer per a l'Atlètic. El segon ha arribat 4 minuts més tard. La pressió dels agarencs continuava sent molt alta. El seu rival ha tingut problemes per sortir amb la pilota controlada i en una ràpida acció, Ignasi Guerrero ha col·locat el 2-0. L'Atlètic podia haver tancat el partit en el primer temps, però Marc Alzada també ha estat clau per evitar el gol del San Sebastián de penal córner. En la segona part, els visitants han retallat distàncies. Matthew Hetherington, en la segona acció de penal, ha fet el 2-1 en el minut 51. L'Atlètic, però, ha tornat a marcar 8 minuts més tard. Don Prince, llançant-se a terra, ha desviat al fons de la porteria la bola que ha centrat Ignasi Torres. Joseba Grases, de penal combinat, ha tornat a posar emoció a 2 minuts per al final, però Albert Bertran, de revés, ha sentenciat amb el quart gol de l'Atlètic en l'últim minut. Hem tingut moments molt bons, ens hem posat 2-0 jugant molt bé, jugades molt clares, amb situacions moltes arribades, però no les hem marcat i llavors, doncs, vulguis que no, amb aquest estil de joc, si no et desconnectes una mica, i ja et dic, de res, ens han fotut el 2-1 i llavors a patir. L'equip creix amb aquests partits, amb aquest tipus de rivals i de moment, doncs, la setmana que ve el camp del tenis, que serà 3/4 parts del mateix. Per la seva banda, el club Egara ha guanyat 0-4 al Sardinero i es manté invicta al capdavant de la classificació.